Feliç Dia de la Dona. Soc la Montserrat Garcia, la responsable de la Biblioteca del Centre d'Estudis Jurídics, i us vull convidar a conèixer un fons molt interessant. Més que un fons, em refereixo a una biblioteca dins d'una altra biblioteca. La Biblioteca del Fons de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. El fons de l'Observatori compta amb uns 600 volums. És un fons eminentment jurídic, però que també compta amb altres tipus de disciplines no jurídiques, com sociologia, pedagogia, psicologia i molts temes també educatius. En aquesta Biblioteca de l'Observatori podeu trobar les darreres novetats bibliogràfiques en temes com de feminisme, gènere, violència masclista, violència vicària. I per complementar aquest fons, hem creat un fons bibliogràfic també de narrativa i d'àlbums il·lustrats. Àlbums il·lustrats tant per nens com per adults, que tracten els temes de coeducació, tolerància, valors humans des de la perspectiva de gènere. Tot aquest fons el podeu consultar lliurement a la sala de lectura. La Biblioteca del CECFE és una biblioteca pública, especialitzada en dret penal i penitenciari, però oberta a tots els usuaris i usuàries que hi vulguin accedir. A més dels serveis presencials, com el préstec de llibres i la consulta de la documentació en sala, la Biblioteca del CECFE us ofereix molts serveis virtuals, serveis electrònics, com la subscripció a butlletins jurídics i revistes especialitzades. Us convidem a venir a visitar-nos i a conèixer tots els serveis que us pot oferir la biblioteca. Us esperem!